XVIIIe siècle est un siècle favorable en Cerdagne. Autant le XVIIe siècle, c'est la catastrophe, ce sont les guerres franco-espagnoles, le pays est parcouru par les armées, enfin c'est l'horreur. Le XVIIIe siècle, c'est un siècle intéressant. Déjà, il y a l'agriculture de Cerdagne évolue. Jusqu'à maintenant, on n'était qu'une agriculture céréalière, de blé. Et au XVIIIe, on rentre dans une agriculture d'élevage, avec les vaches, les chevaux, etc. Donc il y a l'argent qui rentre, et la contrebande. Cette frontière qui nous a écartelé la Cerdagne, finalement, a été juteuse, parce que ça permettait de gagner beaucoup d'argent avec la contrebande. Donc il y a de l'argent, et c'est en gros au XVIIIe siècle qu'on trouve les plus jolies fermes de Cerdagne, les grosses fermes, étant bien entendu que l'agriculture ne pourrait pas expliquer de telles fermes. Donc c'est bien que c'est la contrebande qui les a payées. Et en Vetch, l'église que nous allons voir est une église baroque, donc du XVIIIe siècle. Et il ne reste de l'église romane primitive que cette fenêtre, qui est une fenêtre donc du XIIIe siècle, c'est-à-dire un moment où l'art roman est en train de finir dans la France du Nord. Il y a déjà un siècle qu'on est dans l'art gothique. Mais nous, nous restons dans l'art roman très longtemps, et nous sommes ce qu'on appelle le deuxième art roman, c'est-à-dire l'art du tailleur de pierre. Alors que quand nous serons à Ur tout à l'heure, nous verrons l'art du maçon, du palette, c'est-à-dire celui qui bâtit avec la pierre comme il la trouve. Donc, fenêtre qui est intéressante, mais il était aussi dommage de venir à côté sans la regarder. Mais l'intérêt, c'est à l'intérieur, donc le musée du baroque qu'on voit à l'intérieur. No queda possible res. Hem vist la finestra que hem vist de fora i si podeu anar per aquí trobareu una capella petita que encara és romànica, però tot és oblidat. És una església del segle XVIII, un segle on finalment també tenim aquí un senyor, la família de Pastor, que és una família rica. Doncs si tenen diner podem fer una església més bonica. Doncs tenim una església clarament del segle XVIII. No és ni una mica romànica. Però la cosa interessant que tenim aquí és que és un museu del barroc català. Clar que si teniu temps d'anar cap a Font-Romeu, a veure el retaule de l'Ermitatge de Font-Romeu, tindreu el millor barroc català de l'inici del segle XVIII. Mentre aquí som a la final del segle XVIII. Però podem veure tota la història del barroc català. Primer, el tríptic que tenim aquí. Un retaule una mica vertical, amb tres espais, tres verticals, tres horitzontals, d'on la Trinitat, i és un retaule de rosari. El rosari és una cosa que trobem quasi bé a cada església de Cerdanya, de Catalunya, d'Espanya i de tot arreu. Perquè abans del Concili de Trento, del segle XVI, cada país tenia el seu sant. I Roma, el papa, voldria una devoció de tot el món, doncs va triar el rosari. Doncs el rosari serà a Bèlgica, a Andalusia, per tot arreu, doncs una devoció de tota la cristianitat. I aquí a la Cerdanya, quasi cada església tenia el seu retaule de rosari i una confraria de rosari. Doncs aquí tenim un retaule de l'inici del començament del segle XVIII, doncs de la Mare de Déu del Rosari. Però, ràpidament, heu entès que el barroc és una construcció molt catòlica. El barroc és la resposta al problema dels protestants. Quan arribem al segle XVI, l'Església té un problema perquè hi ha molts estats que esdevenen protestants, que siguin a Alemanya, que sigui a Anglaterra, que sigui a Bèlgica, que sigui per tot arreu. Doncs Roma té por i doncs farà el Concili de Trento per trobar una solució per salvar el catolicisme. I finalment van treballar i van pensar que han guanyat la guerra. No l'han guanyat, però diuen que l'han guanyat. I doncs l'art barroc és un art catòlic, hem guanyat la guerra, i on hem d'ocupar la totalitat de l'espai perquè hem guanyat. I doncs aquí trobem el retaule barroc, ocupa la totalitat de l'espai de l'arquitectura. Però ràpidament va pensar que ha oblidat un espai que era la volta de l'església. I quan arribem després de 1750,
Trobem fusta, que ocupen la volta de les... És una ocupació de l'espai. El catolicisme ha guanyat i que ha ocupat la totalitat de l'espai per no deixar res als protestants. I que ha d'ocupar tots els espais fins a l'espai sonor. I tenim aquí molts instruments de música i molt interessant, podeu anar de més prop després, que n'hi ha guitarra, n'hi ha violons, de tot arreu, tots els espais són ocupats. Però la cosa curiosa que trobem aquí, una església es llegeix de la manera com soc. Donc, a la dreta, a la vostra esquerra, però a la dreta és l'espai important i després més petit a la meva esquerra. I finalment, a Catalunya, tenim una tan devoció per a la Mare de Déu que donem el millor espai a la Mare de Déu i després al Cristo. És una cosa molt curiosa, finalment. És una cosa que no entenem molt bé, però hi ha moltes esglésies que són d'aquesta manera. I també som al món catòlic. I aquí tenim el purgatori. I el purgatori, pel protestant, no existeix, perquè l'escriptura mai no parla del purgatori. Però pel catòlic és molt interessant, perquè si tinc el meu avi que al purgatori, si cal que pagui 3 o 4 misses o 20 o 1.000, finalment no es quedarà al purgatori tant temps. Però el capellà va cobrar moltes misses. I doncs sempre trobem a les esglésies catòliques la presència de les ànimes del purgatori. I aquí tenim la Trinitat que envia la Mare de Déu i la Mare de Déu envia àngels per anar a buscar ànimes que van pujar al cel. I també és una altra cosa molt catòlica. Pel protestant només tinc problema amb Déu. Si he fet un pecat, no calia fer-ho. I a veure, amb el Déu, si tindré el perdó o si l'entendré. El catòlic és més fàcil. He fet un pecat, cal que vagi al confessional, tac, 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 i no, jo, i xup, xup, i soc limpio. Doncs és una... és més fàcil. I també, per protestant, si tinc problema, és amb Déu, només amb Déu. Pel catòlic hi ha l'intercessor. L'intercessor és el meu sant, la Mare de Déu. Tots hem de pregar a la Mare de Déu i la Mare de Déu finalment pot donar-me el que voldria. Pel protestant no. Pel protestant Déu és tot. Però podem veure aquí, entre Déu i el purgatori hi ha la Mare de Déu. Doncs per l'intercessió de la Mare de Déu seré una mica més salvat. Tindré menys problemes. I això és totalment catòlic. Doncs, aquí, món totalment catòlic, i aquí una altra cosa molt catòlica també, aquesta Mare de Déu dels Dolors. És una cosa, encara una vegada, totalment catòlic. Clar que la Mare de Déu, per protestant, té molta importància, però no tant com amb el catòlic. Per protestant és un model, però pel catòlic em toca directament. I també, per catòlic, la diferència amb protestant, el protestant és més racional, explica, té una explicació, mentre per catòlic ha de pensar la emoció, l'afectivitat. I doncs aquesta Mare de Déu, molt pobreta, al peu del seu fill mort, et toca directament al cor. I és una representació molt catòlica, que protestant no pot existir. Aquesta representació que et toca directament. I aquesta representació de la Mare de Déu de Dolors és una presentació que trobem per tot arreu a la península, podem pensar a la Macarena, a Sevilla, etc. Doncs és una representació que trobem sovint. I com finalment d'aquesta Mare de Déu només podem veure la cara i les mans, no val la pena fer una estatua sencera. I a vegades no hi ha les peus, no sé? No, no. Només una cosa de fusta. No val la pena fer una construcció total perquè no la podem veure. Doncs deixem aquesta Mare de Déu. Doncs podem veure la voluntat catòlica de la invasió de l'espai. I és per això que tenim a Enveig el retaule més interessant de Cervera. A fer, no, hi ha dues interessants. El primer, el de Forromeu. Doncs si tenim un temps a la realitat de Forromeu, aquest retaule de Sunyer, però és encara com aquest, és un retaule vertical.
Mentre, quan arribem aquí, doncs, la data 1660, tenim un retaule amb l'ocupació de l'espai total, amb l'ocupació de la volta, amb aquesta fusta. I el catolicisme ha guanyat. Doncs si ha guanyat, ocupa tot l'espai. I l'ocupa. El temps no importa, perquè Déu no... Més que el temps. Doncs, per exemple, si trobem Sant Sadurní, al mig trobem un Sant Sadurní que té 20 anys. I a la vora trobarem representació de Sant Sadurní, vells. Però no importa. El temps és una altra cosa. Finalment, per al catolicisme no importa, Déu no és el temps, ocupa la totalitat del temps. I doncs trobem tota la història de Sant Sadurní, doncs de baix a la dreta, és a l'avinguda de Toulouse de Llenguadoc, i a Romà li demana de fer una adoració de l'idola. L'idola que podeu veure, aquest personatge que trobeu com una momia d'Egipte. I doncs és clar que Sant Sadurní no vol fer l'adoració d'un idol pagana, doncs serà castigat, irà a la presó, encara a la presó, i finalment la seva mort serà posat amb un brau, i un brau en el carrer de Toulouse serà lligat al brau, i el brau va córrer en les carrers de Toulouse i serà mort. Doncs serà la història de Sant Sadurní, que el Sant Patró de Toulouse. Doncs aquesta voluntat catòlica de l'ocupació de l'espai, per exemple, si podeu veure les Atlantes, que tenim de baix, no hi ha cap d'Atlanta que mira a la mateixa direcció. Una mira cap aquí, l'altra cap aquí, la tercera, per tot arreu. És a dir, que només amb la vista de les Atlantes, la totalitat de l'espai de l'Església és ocupat. I doncs, ella una vegada, l'Església catòlica guanyada, ocupa la totalitat de l'espai. I una cosa curiosa, aquí a la dreta, a l'esquerra, trobem l'obra, és que és un espai blanc, no sé si ho podem veure, l'obra, han posat la B i la R lligats, doncs finalment a fer una economia. Al contrari, de l'altra banda, en 1760, i a la terra, de baix, han posat un guionet. Sí. Doncs és a dir, totes les solucions, d'una vegada van fer una... les lligades, i de l'altra banda van fer un espai més gran, les dues solucions. I una altra cosa de la victòria del catolicisme. Sant Esteve, que no trobem aquí a la dreta, té la palma, habitualment, si som al moment gòtic, hi ha un níxol i el sant a l'interior del níxol. Però al moment barroc, no, sempre el catolicisme ha guanyat i ocupa l'espai. I la palma de Sant Esteve surt de l'espai. La mà, el clau de Sant Pere, surt de l'espai. Doncs el catolicisme venia i ocupa la totalitat de l'espai. Doncs el retaule que tenim aquí és un retaule molt gran, que fa 7 metres i 9 metres, i aquesta voluntat de riquesa en un temple protestant és molt sobrietat. Només un espai per per pregar, per fer. Mentre el catòlic és un moment molt ric, amb molta decoració. Doncs hem deixat tota aquesta sobrietat del protestant, sinó la riquesa del paradís dels catòlics. Doncs el moment barroc és un moment molt curiós de la història del catolicisme. És un camp de victòria. Però arribem al segle XIX, i quan arribem al segle XIX, el barroc oblidat, després de la Revolució Francesa, és oblidat, i arribarem al gust més francès del neoclassicisme. I és la cosa...